1, 2, 1, 2, 3, go. Hacerlo después de fumar, ya no tengo nada que buscar. Algo. Bona tarda a totes i a tots. Aquest acte de graduació de l'Institut Ramon Cid per al curs 2020-2021. Un any escolar que ja acaba, un any ple d'experiències, de moltíssim aprenentatge. Avui s'acaba un viatge on heu crescut emocional, física i personalment. És moment de parlar de nous projectes, envaïts per l'esperança d'un nou futur, ple d'expectatives, oportunitats i reptes. Uns continuareu així, bueno, els vostres ja no, els de quart sí, el vostre camí cap a una formació superior, els altres deixeu aquesta institució per formar-vos i complir els vostres somnis. Bé, que qui més i qui menys, quan sortiga d'ací no se'l recordarà ni del nom de l'institut. Però bueno, i si mos veiem al Pepito ja estarà bé, no? Però bueno, avui és un dia de passar-ho bé, un dia de relax, sense llibres ni mals de caps, un dia d'anar guapos. I només de preocupar-vos de sortir bé a la foto, eh? Jo, encara que no ho veieu, estic fent morritos, eh? Que consta, que consta. Anem a assajar, no interrompiu, perquè anem a assajar els aplaudiments. A veure com ho teniu, això dels aplaudiments. Vinga, si jo crido als vostres tutors... Molt bé, veig que li teniu prou d'apreci als tutors. Bé, i els vostres companys, quan crida un dels vostres companys, com l'aplaudiu? Molt bé. I si el vostre company té matrícula d'honor, ja fem la ola, no? Vinga, de davant per atrás, 1, 2 i 3. Molt bé. Ara sortim mig, però a l'última segur que surt d'allò més bé. Això sí, enguany serà una graduació diferent. Els vostres pares no han pogut estar així, hauran de conformar-se a veure el vídeo. Hola, està la meva càmera. Hola, pares i mares, els vostres fills ja heu sentit que estan bé, tranquils. Tampoc poden estar els vostres professors al complet. Només els pares de l'AMPA, alguns, i els vostres tutors. I per desgràcia i commoció del món mundial, enguany no podrem gaudir de la taula que ens preparàvem tots els anys. Jo l'any que ve això ho vull veure, ho vull veure, feu-ho el favor. I vinga, ja n'hi ha prou de xerrar, que què faig jo fent discursos si jo només he vingut així a presentar. La que sí que s'haurà trencat el cap estos dies és la persona que parlarà a continuació. Ella és la que mana, la que talla l'abadejo així a l'institut. Presteu molta atenció perquè ara arriba un discurs com cal i segurament molt emotiu. Ara sí, la persona més apropiada per a parlar amb tots vosaltres, la directora de l'Institut Ramon Cid de Benicarló, Maite. Un fort aplaudiment. Bé, ara sí que em puc treure un moment la mascareta i estem fora de l'abast de tothom. Bueno, bona vesprada a totes i a tots. Primer que res, us volem donar tots la benvinguda a l'acte de graduació de segon de batxillerat i també de l'alumnat de formació professional. Aquest acte de graduació, com molt bé ha dit José María, serà diferent a tots els que havíem fet fins ara. Ja no hi haurà una macrofesta amb actuacions ni passarem aquell vídeo amb les vostres imatges comparant com sou ara i com éreu de petits, ni vindran les vostres famílies i només tindrem aquí una representació del professorat. Les famílies que han estat lluitant al vostre costat des que vau néixer i que ara no poden gaudir d'aquest moment d'alegria i reconeixement. Des d'aquí demanem un fort aplaudiment per a totes elles, que segur que ens veran en el vídeo. La pandèmia mundial en la que estem immersos ens ha fet canviar moltes de les coses que estàvem acostumats a fer. No solament al nostre centre, també al poble, les festes patronals, les falles, Sant Gregori, Sant Antoni, Setmana Santa, festes de Nadal, per no parlar de les mesures de seguretat com la mascareta, la distància de seguretat, el gel alcohòlic per tot arreu. Mencionat tot això, sembla que aquesta pandèmia només ens ha portat aspectes negatius.
Però jo sempre dic que hem de buscar la part positiva d'això, de tot, i així podem tornar a parlar de la família, de la posada en valor de l'educació i de les classes presencials. Els mesos on hem treballat online han sigut molt durs i difícils per tothom, per vosaltres, alumnat, pels docents, les famílies, i us puc assegurar que lluitarem per no haver de tornar a passar pel mateix. Les classes presencials 100% han sigut i són el nostre objectiu prioritari. També ens ha ensenyat a valorar la llibertat en tots els aspectes. Llibertat de moviment pel poble, pel país, per l'estranger, llibertat d'opinió i de pensament sobre vacunació, sobre l'ús de mascareta i sobre qualsevol altre aspecte relacionat amb la Covid. Aquesta llibertat és molt necessària en totes les persones, però especialment en vosaltres, en la nostra joventut. Avui estem aquí com un pas més de la desescalada, però tots recordarem sempre el que hem viscut i no tinc cap dubte que farem tot el que estigui en les nostres mans per no tornar a passar per el mateix. Enhorabona a totes i a tots per haver superat amb èxit aquest curs escolar tan difícil. Vosaltres, el nostre alumnat, i que avui estem aquí per celebrar-ho. Les vostres famílies que us esperen a casa i, per suposat, l'AMPA, que està present i col·laborant per millorar el funcionament del nostre centre, de l'IES Ramon Cid. El claustre del professorat, representat avui aquí per les tutores, tutors i un reduït nombre de docents que, com sempre, fan una tasca fonamental d'acompanyament i d'orientació. Personal no docent i, per damunt de tot, mencionar i donar les gràcies al meu equip directiu, a Fede, Juanfran, Trini i Anti. Sense vosaltres, res podria ser igual. Som ja molt més que un equip. Som amics i encara més, som una família. Estimat alumnat, moltes gràcies per haver aconseguit, entre totes i tots, estar aquí avui celebrant la vostra graduació. Moltes felicitats i espero que gaudiu d'aquesta nova etapa de la vida que us espera. Moltes gràcies. Una coseta, us heu plantejat com afectaran tots aquests canvis en la vostra vida? El tindreu tot senyalitzat, les mascaretes, que clar, que parlam de modes, igual hauríem de veure si aneu ben combinats, A veure, els primers que han pujat anaven bé, a veure després, anirem passant llista. Les distàncies de seguretat, el no poder compartir les coses, el no tenir falles, mare meua, però, bueno, per el que m'han contat tampoc us heu quedat sense falles del tot, que en gel i paper sou capaços de moltes coses. Bandidos. Però abans de que comencem a mirar sospitosos, perquè aquí hi ha algunes cares una mica de pillos, anem a cridar al següent grup. Ells són els companys del segon de batxillerat B. Així que cridem a la tutora, Inés Pozo. I comencem. Rebeca Álvarez Cheto. Doncs disculpem la seva presència, però bé, ja l'hem aplaudit. Ciro Ariza Domingo. María Eugene Brau González. Kevin Cerdá Adell. Miguel Dalmau López. Alexandre Flores Murillo.
William Foggin Roca. Un fort aplaudiment i una onada perquè és matrícula d'honor. Paula García Pitar. Clara Elena Irimia. Ara ve el torn de Paula Marco Riba, però me pareix que no ha vingut, encara que l'aplaudirem igualment. Sònia Miquel Forés. Vera Monroig Anglès. Daniel Pérez Navarro. Pablo Pérez Urquizu. Jaume Querol Segarra. Eloy Querol Sorlí. Zaira Ramos Pastor. Martí Salvador Vallarri. Marc Sanz Balaguer. Hugo Vicent Urquizu.
Joel Albiol. Aida Burriel Llorac. Un fort aplaudiment i una onada perquè és matriculat d'honor. Ana Cánovas Rovira. Paula Pari López. Pareix que no ha vingut. Rita Jiménez Bañeres, que crec que tampoc ha vingut. Disculpem la seva presència, li fem un fort aplaudiment i seguim. Eva Lázaro Pallarès, tampoc. Un fort aplaudiment. Passem a Nabil Mediul Arallo. Tampoc. Doncs anem a per l'última, Esther Miquel Mayoral. Ara sí, un fort aplaudiment. Amb Esther ens despedim del segon de batxillerat B i ens acomiadem d'Ines. Ara mireu, parlant de modes hi ha algunes que estan prou bé, com per exemple de tenir l'arc de Sant Martí a la porta de l'institut. Bé, jo més que una moda, igual soc una mica exagerat, però que és un acte de justícia. Com ja he dit, hi ha poques coses que han canviat en l'edifici, però abans els rarets de classe ens solien insultar i avant. Però ara almenys hi ha alguna cosa física que ens ensenya que més val tractar-nos amb amor i respecte. És possible que els abusors seguisquen sent uns capullos. Què hem de fer? Lo de curar la imbecilitat potser no tinga vacuna. Haureu de lluitar fins i tot amb vosaltres mateixa amb l'homofòbia, la transfòbia, la gordofòbia, la LGTB-fòbia, el racisme, la misogínia, la porfòbia, la xenofòbia, la bifòbia i moltes més. No és fàcil, però ho aconseguireu. Abans només estaven els margis i els guais, però per sort ara sabem que no tot és blanc i negre i que cadascú som d'una manera, però sobretot encara que siguem diferents, som tots meravellosos i, com diem a Benicarló, som tots estupendos. Jo la veritat que sí que tinc molta esperança en la gent jove com vosaltres. No sé realment si tinc que tindre molta esperança en la humanitat en general, però bé, en vosaltres sí, Au, jo ja m'acomiado, ja paro de parlar perquè ja està bé, però abans d'anar-me'n farem el sorteig d'estos quadros tan xulos que vos heu dedicat a vosaltres mateixos. D'acord? Així que anem a per el primer quadre, que serà el de batxillerat A, que serà el que falta així, me pareix. Passeu-lo perquè el vent, ara que ja no fa ficar. I jo, com mai me dicen ser mai innocent, no sé per què, mai me dicen, però enguany lo de la pandèmia ho podré fer. Tinc molta il·lusió de treure els paperets. Així que vinga, que tingueu molta sort, Remenitzaré la bossa, no faré trampa. Doncs vinga, el quadre del segon de batxillerat A ha sigut per a Lucía Caldés González. Sí, hi ha molts espais en blanc, els dius que te fiquen més coses, fes-lo favor. I ara que és per tu ja te'l poden personalitzar. Un fort aplaudiment. Anem amb segon de batxillerat B. Remenar. A veure, va. El quadre de segon de batxillerat B va per a Marc Sant Balaguer. Agarra, que espera tu.
Sí, te dic la mateix, hi ha molts d'espais en blanc que el personalitzen. Seguim, segon de batxillerat C. El quadre és per a Hugo Arnau Oms. Fort aplaudiment, prepareu els bolis, li teniu que ficar moltes coses encara. Seguim en dependència, el cicle formatiu de dependència. Si falla, tornem a treure el nom. D'acord? Irina Reina, no està? Doncs seguim. Potser traguessin tots els números. Marta Cruz, tampoc, continuem. Paula Salguero. Un fort aplaudiment i demana als companys. Bé? Doncs vinga, per a tu. I finalitzem amb l'últim quadre, el d'educació infantil. Fins que no surtiga, anirem dient. Natàlia Bellet, Ana Castejón Roca, Aida Beltrán Anglès, Juan Antonio Núñez. Este sí que està. Molt bé, fort aplaudiment. Doncs bé, enguany la graduació és molt diferent. Sabeu que no podem estar tots junts, que no podem fer molta festa, però sí que podem fer un final de festa com cal, perquè teniu uns globus preparats amb els quals podem fer una globota, però fins que jo no doni la senyal no res, Vosaltres prepareu els cebos, que col·loqueu el globus al cul per a poder sentar-vos quan jo doni la senyal, d'acord? Fiqueu-vos en peus. Esteu ja preparats? No els exploteu abans d'hora. Ai, recordeu que els globus tenen algun missatge, Atenció, Atenció, atenció. Doncs, vinga, a la de 3 els fem explotar. 1...